perquè en qualsevol moment podria tornar a haver algun tipus d'incident. Veiem que molts porten ampolles d'aigua, és a dir, que s'han anat a agafar provisions, la qual cosa demostraria la voluntat de continuar més enllà del migdia. Llavors la situació podria no millorar sinó empitjorar, perquè en aquests últims dies, a mesura que va avançant la tarda, hi va arribant més gent aquí a plaça Catalunya amb la voluntat de participar en els diferents actes que organitzen els acampats i finalment també participar en l'assemblea que s'acostuma a fer al vespre. Sí, aquí a més, com dèieu, cada cop veus gent que porta aigua perquè avui fa molta calor i aquí encara més, i això pot ser un senyal que tenen la intenció de quedar-se durant molta més estona i que no volen marxar. Recordem que ja porten 12 dies, moltes persones aquí acampades, i no sembla que tinguin propòsit de marxar, tot i que la policia estigui aquí present. Ja veurem, com deien, ho haurem d'estar molt pendents, però que això costarà molt que es resolgui en les pròximes hores perquè no sembla que hi hagi intenció per part dels acampats de marxar d'aquí de la plaça Catalunya. De moment, però, i ja fa una bona estona, no hi ha la tensió que havíem observat fa aproximadament una hora, quan la policia, els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana han intervingut amb més contundència. Se sap per què han intervingut amb aquesta contundència fa aproximadament això, una hora? L'últim cas en què ha hagut algun incident ha passat bàsicament tot perquè en aquell moment els camions de la brigada de neteja, que marxaven amb els objectes i amb les tendes que s'havien desmuntat d'aquí plaça Catalunya, volien sortir de la plaça per endur-se aquests objectes en un magatzem, en un juïc. Llavors, en aquell moment, les persones que estan aquí acampades s'han posat al mig del carrer per intentar evitar que aquests camions amb les tendes marxessin d'aquí. Llavors, ha estat en aquest moment que hi ha hagut algun tipus de càrregues policials perquè els manifestants s'oposaven a la sortida d'aquestes furgonetes perquè el que volien ells és que no s'enduiessin les tendes de campanya que els havien desmuntat. Llavors, en aquest moment, els manifestants s'han posat davant de les furgonetes intentant impedir la sortida d'aquestes i hi ha hagut càrregues policials. Hem pogut veure com agents dels Mossos d'Esquadra han fet ús de la porra per colpejar algun dels manifestants i més tard, passada una estona, els Mossos d'Esquadra han fet una càrrega policial en què, com hem dit abans, han utilitzat escopetes que disparaven pistoles de goma per poder dispersar la multitud i per poder deixar que aquestes furgonetes que anaven carregades amb les tendes que havien desmuntat poguessin sortir de plaça Catalunya. I moltes pancartes ho veiem, molts cartells, fins i tot alguns improvisats, que diuen que la policia prefereix els aficionats del Barça, que demà previsiblement celebraran la victòria, que no pas aquests acampats, i que constantment canten i fan proclames en contra d'aquesta intervenció policial, Roger. Clar. Aquí una mica el risc que hi podia haver, entenem és que demà el Barça, si guanyés la Champions, la celebració es podria juntar la celebració de la Champions del Barça amb els acampats aquí a plaça Catalunya. Llavors, un dia abans d'aquesta possible celebració hi ha hagut aquesta actuació policial. Podria ser per risc que no es barregessin les dues coses i amb l'excusa, o almenys amb la idea, s'ha començat aquest desallotjament, per dir-ho d'alguna manera, de netejar la plaça Catalunya. En tot moment el que ens han dit és que la intenció és desmuntar les tendes de campanya dels acampats per netejar la plaça Catalunya perquè hi havia problemes de salubritat i en cap cas ens han dit que es tractés d'un desallotjament, però les persones aquí acampades creuen que en realitat la intenció és que els facin fora i és una manera encoberta d'obligar-los a que marxin. La policia el que ha explicat és que, com en qualsevol altra concentració de persones multitudinària, el que no es permet és tenir objectes contundents com, per exemple, pals. En aquest cas ja no són solament pals, sinó que en aquesta acampada hi ha bombones de butà, hi ha ampolles de vidre i altres objectes contundents que, segons la policia, podrien ser potencialment perillosos en cas d'una celebració que anés més enllà de la celebració i que no fos només una celebració festiva, sinó que acabés derivant en unes altres coses. I el que asseguren que el que volen és això, garantir la seguretat en la possible hipotètica celebració de demà i també la salubritat en aquesta plaça que després de 12 dies considerem que està bé bruta.
Sí. El fet és que no s'ajuntessin les dues celebracions, és a dir, la celebració de la Champions, la hipotètica celebració de la Champions i l'acampada de les persones que porten aquí ja 12 dies a plaça Catalunya. A dins, quan hem entrat dins, nosaltres ens deixen passar els Mossos d'Esquadra de dins a fora, tenim llibertat de moviments, els periodistes. Hem pogut veure, com dèieu, hem vist objectes perillosos, en el cas que hi hagués una celebració, hem vist alguna bombona de butà, hem vist extintors, sobretot en una part que era una mica, diguéssim, la cuina, perquè la cuina d'aquí de plaça Catalunya era on feien menjars cada dia i hem pogut veure com hi havia aquests objectes que comentàveu que podrien ser perillosos. Fins i tot el director general de policia comentava en declaracions al programa Els Matins de TV3 que havíem vist que hi havia maons aquí en aquesta part central de plaça Catalunya. Perdona, em pots repetir la pregunta, que no t'he sentit bé? Sí, el director general de policia comentava en declaracions als Matins de TV3 aquest matí que fins i tot havien observat la presència de maons, que els acampats s'havien fet amb maons a l'interior d'aquesta acampada, a la zona on hi ha les carpes, on hi ha les tendes de campanya. Aviam, jo personalment no els he vist, però podria ser, si ho diu el director general de policia, podria ser que hi haguessin maons. Sí que hem vist objectes perillosos com bombones de butà, això sens dubte és un risc, extintors, també algun pal. Per descomptat, són objectes que en cas que hi hagués algun tipus d'aldarull podrien ser molt problemàtics. Les totxanes, no ho sé, també podria ser en aquest cas que n'hi haguessin. No ho tenim confirmat, en tot cas aquesta és la versió de la policia i la versió dels acampats és molt diferent. Diuen que el que s'està fent és fer servir la celebració, la hipotètica celebració del Barça i aquests problemes de salubritat simplement com una excusa per acabar amb una protesta que molesta a la policia i a les administracions. Continua aquesta protesta, ara mateix amb una calma molt tensa, amb gent amb paraigües que fan servir de parasol, altres veiem que s'havien fet amb aigua per mirar de combatre el sol i la calor que a aquesta hora fa a la plaça Catalunya. En qualsevol cas, actitud pacífica d'aquestes persones que són al voltant de la plaça, mirant de donar suport a les 150-200 persones que són al vell mig de plaça Catalunya, a la zona on hi ha les carpes, on hi ha els tendals i on els acampats s'han organitzat en comissions de treball i on cada vespre celebren assemblees que aquestes sí són multitudinàries. Hi ha moltíssima gent al vespre que es congrega a la plaça Catalunya per participar en aquestes assemblees. Moment d'impàs amb tota aquesta gent concentrada a l'interior de la plaça i moltíssima més gent que dona suport als concentrats als voltants de la plaça Catalunya i aquest cordó policial de Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana que miren d'impedir el pas de més persones a l'interior i que esperen ordres per saber què és el que han de fer, si tornar a intervenir o de moment mantenir-se salvaguardant la seguretat en aquests moments. Calma tensa a la plaça Catalunya. Nosaltres fem ara una petita pausa, anem a la previsió del temps i tornem en no res, en un parell de minuts. Fins ara.